Som Sara i Laura i vivim a Aldaia, un poble de l'Horta Sud de València, i som valencianoparlants. Nosaltres anem a parlar dels diferents àmbits d'ús on parlem el valencià. En el meu cas, la meva família és valencianoparlant. Com que els meus bisavis ja parlaven valencià a casa, els meus iaios ho han inculcat a la meva família, entonces per això els meus pares, el meu germà i jo parlem valencià a casa. En canvi, a la meva família hi ha certes diferències. A la família del meu pare sempre s'ha parlat valencià. Per això, el meu germà i jo parlem el valencià amb la família paterna. En canvi, a la família de ma mare no s'ha seguit el costum de parlar el valencià i no ho parlem. Un exemple dels meus avantpassats que ens han inculcat la llengua valenciana a casa és la meva iaia Pepita, que té 75 anys i viu al mateix poble que jo, Aldaia. Soc Pepita, la iaia de Laura Colgado. Tinc 75 anys i jo anava a l'escola del poble. En les escoles ens llegíem en valencià, en castellà, perquè el valencià no ens l'ensenyaven en llibre. Però jo en la casa tota la vida. Els meus abuelos són d'Aldaia, els pares, tots, tota la família. Entonces en casa era siempre per el carrer el valencià i el castellà solament eren les coses. Jo en casa, les meves filles i els nets sempre s'han parlat en valencià. El que passa que en l'escola elles anaven ja a castellà i valencià, però en casa sempre tots en valencià. Com ja he dit abans, a la meva família, per part de ma mare, no s'ha seguit el costum de parlar el valencià i la meva iaia Pepi, que viu a Manises, vos el va explicar ara. Soy la abuela de Sara. En mi casa todos hablaban valenciano menos yo. Eran mis papás y 3 hermanos. Y yo la pequeña y no hablaba el valenciano. Porque en el colegio entonces todas hablaban castellano. Y el valenciano lo sé hablar. Mi marido también era valenciano. Y él sí, siempre hablaba en valenciano y se dirigía a mí en valenciano. Después, en casa, pues a mis hijas he seguido hablando castellano, aunque ya saben el valenciano y alguna lo habla, otra no. Y mis nietas pues ya están hablando más el valenciano, porque ahora se habla más el valenciano que antes. Yo siempre hablaba en castellano, pero mi marido hablaba en valenciano y él siempre me hablaba en valenciano y me decía que yo era una xurra per no parlar el valencià, però jo sé parlar el valencià, però no la parlar quasi mai. Per altra banda, el meu germà Pau, que és més xicotet que jo i encara va a l'institut, no parla amb els seus amics el valencià. Hola, soc Pau, soc el germà de Laura, tinc 14 anys, vaig a l'institut i des de sempre en ma casa s'ha parlat el valencià, però jo l'entenc, però no el parle, i els meus amics tampoc el parlen. En canvi, el meu germà Claudio, que estudia a la Universitat de València, sí que parla el valencià amb els seus companys i amics de classe. Bé, com ha dit la meva germana, en la Universitat de València es fomenta molt el parlar el valencià, ja que sense voler tu estàs parlant-ho amb els teus amics que són de fora de València, com per exemple els meus amics que són de la Safor, de Gandia, d'un poble que es diu el Real de Gandia, o un altre que tinc que és de Benissanó. El vídeo ha arribat al seu fi. En aquest treball volem mostrar-vos els diferents àmbits on 2 famílies d'un mateix poble parlen el valencià. A més de mostrar-vos els diferents àmbits d'ús de la llengua valenciana, volíem ficar consciència perquè el valencià no es convertisca en una llengua minoritzada.